Fa un dia fantàstic. Estem al centre de Barcelona, en un cafè emblemàtic on molta gent s'atura a esmorzar o a aprendre alguna cosa. Però hi ha qui també aprofita per aprendre català. Això sí, des del punt de vista del voluntariat. Són les parelles lingüístiques, com la Carme. Hola, bon dia. Hola, molt bon dia. I la Heikyung. Ho he dit bé, això? Molt bé, gràcies. Com ha sigut que vosaltres heu esdevingut parella lingüística? Doncs en un moment donat va sorgir la idea de poder ser voluntària. Vaig mirar el web de Barcelona dins de totes les opcions de voluntariat i em va semblar que la de la llengua catalana, Voluntaris per la Llengua, era una bona opció i així tenia oportunitat de parlar amb algú i poder millorar la llengua. Heikyung, la Carme és la teva primera parella o ja n'havies tingut d'altres? Sí, ja havia tingut i és la tercera. La tercera parella? Sí. I quina diferència hi ha entre aprendre català doncs, en una aula, en una classe normal o el fet de poder-te trobar amb la Carme i xerrar? En aula és més gramàtica i una conversació al carrer és millor trobar una parella com uns amics, passejar i fer algun turisme o xatear així en un bar és millor. Clar, perquè de què parleu normalment quan us trobeu? De tot, de la vida, de la música i de Barcelona, de Catalunya, de tot. Sí. I a part de xerrar, de prendre, per exemple, doncs, un cafè i compartir una estona i xerrar, feu algun altre tipus d'activitat? Sí, la veritat és que sí, anem canviant. Hi ha vegades que hem decidit anar a alguna exposició que hi hagi doncs, en alguna sala, vam veure la Fira Santa Llúcia, hem anat a anar al bus turístic per veure una mica la ciutat i així augmentar el vocabulari. La veritat és que anem fent coses molt diverses. I què has après més enllà de la llengua, llavors? La cultura. I ella em va explicar moltes coses de la cultura, sobretot en Santa Lucía, sobre les costumes de Catalunya, de Natals, i al Palau de Música, sobre l'arquitectura de Barcelona, de modernisme, també. I Heikyung, si tu, per exemple, ara després d'aquesta experiència, tornessis a Corea, faries, si hi hagués l'oportunitat de voluntària? Sí, esclar, sí, m'agradaria fer-ho a Corea també i aquí també, si hi ha alguna persona que voldria aprendre a Corea, clar.